Més enllà d'interpretacions interessades, frívoles o mal intencionades, Olot Mig té clar els seus valors des del dia zero que es va instal·lar a la ciutat d'Olot. El benestar animal, el respecte cap al medi ambient i les actuacions per protegir els boscos, la qualitat i la seguretat alimentària i el respecte cap als nostres treballadors. Olot Mig respon les informacions aparegudes els últims dies a diferents mitjans de comunicació on s'apuntava que la companyia feia un ús abusiu de l'aigua. L'empresa, que gestiona l'escorxador, ha compartit diverses dades amb Ràdio Olot i Olot Televisió per demostrar que, més enllà de la sequera actual, l'augment de població dels últims anys també és responsable de l'escassetat d'aigua que pateix la ciutat en aquests moments. A més, la companyia assegura que no ha consumit gaire més del 50% del permès per l'Agència Catalana de l'Aigua. Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. Avui també anirem cap a les Planes d'Hostoles, que reordenarà la circulació en el municipi. Es tracta d'unes mesures a través d'una demanda veïnal per afavorir la pacificació del trànsit i que els vianants guanyin més pes als carrers del poble. I parlarem també d'explosius, perquè els Mossos d'Esquadra dibuixen un mapa amb els artefactes localitzats a Catalunya des del 2012. En total hi figuren més de 8.200, dels quals 74 es van trobar a les preses l'any 2022. I en esports neix la gala amb valor, un reconeixement als èxits esportius més destacats de l'any. L'acte tindrà lloc el pròxim 19 de febrer al Teatre Principal d'Olot i pretén mostrar la musculatura que té l'esport a la ciutat. Una setantena d'esportistes seran reconeguts amb una medalla commemorativa, obra de l'artista Rosa Serra. Olot Mig nega rotundament que abusi del consum d'aigua a les instal·lacions del polígon Pla de Baix. La companyia assegura que no ha consumit gaire més del 50% del permès per l'Agència Catalana de l'Aigua. L'empresa que gestiona l'escorxador ha compartit diverses dades amb Ràdio Olot i Olot Televisió per demostrar que, més enllà de la sequera actual, l'augment de població dels últims anys també és responsable de l'escassetat d'aigua que pateix la ciutat en aquests moments. En un comunicat, Olot Mig respon les informacions aparegudes els últims dies a diferents mitjans de comunicació on s'apuntava que la companyia feia un ús abusiu de l'aigua. En el text, l'empresa diu que segueix les limitacions que imposa l'Agència Catalana de l'Aigua, que poden variar d'acord amb l'evolució dels nivells piezomètrics. Aquests valors marquen la quantitat d'aigua que l'escorxador pot fer servir en funció de les pluges registrades. Per tant, segons la companyia, si la sequera continua, el volum d'aigua de què podrà disposar també serà menor. En aquest sentit, la gerent d'Olot Mig assegura que mai han consumit gaire més del 50% per mes. Hi ha dues dades que són claríssimes. Una és que de la concessió que tenim per part de l'Agència Catalana de l'Aigua, que són 0,5 hectòmetres cúbics l'any, nosaltres en consumim poc més de la meitat. Per altra banda, s'ha dit que nosaltres consumim un 20% del total de l'aqüífer de la Garrotxa, i això no és cert. El nostre consum equivaldria a un 6,5%. En el mateix comunicat, Olot Mig es compromet a no ampliar l'extracció de l'aqüífer en cas de possibles ampliacions de les instal·lacions. També lamenta que se la responsabilitzi del consum d'aigua del polígon del Pla de Baix, on hi ha una cinquantena d'empreses instal·lades que també en consumeixen. L'empresa, de fet, és una empresa important, és una empresa gran, per tant té un consum destacat, però no podem oblidar que en aquests la zona de polígon hi ha bastantes altres empreses amb usos diferents, però també hi ha algun altre del sector de la carn i, per tant, amb uns consums que també poden ser relativament més elevats que d'altres activitats. En conjunt, de fet, totes les activitats del polígon que no poden funcionar amb aigua de xarxa poden estar extraient aigua de l'aqüífer. Sobre l'assecament de la Riera del Ridaura, Olot Mig nega que estigui motivat per l'activitat de l'empresa. El geòleg i director de Geoservei afegeix que, en bona part, és per la manca de pluges dels últims 3 anys, sumat al conjunt d'extraccions per l'abastament municipal d'Olot, les indústries i el rec. Segons ell, també hi tindria a veure l'increment de la població dels últims anys. Estem parlant que als anys 60 devíem tenir una població de 17.000 habitants i ara mateix en tenim de l'ordre de 35.000 i a més tenim uns hàbits d'ús d'aigua molt inferiors en aquell moment. Olot Mig defensa el seu compromís amb el medi ambient, recordant que fa uns anys ja va invertir en una depuradora a la canya que permet retornar a l'entorn l'aigua neta un cop s'ha fet servir i una altra part es reutilitza contínuament en el mateix procés de depuració. Que és capaç de tractar tota l'aigua que nosaltres utilitzem per al nostre procés diari. Què vol dir? Que aquesta aigua nosaltres no ens la bevem. Nosaltres la tractem, la purifiquem, la netegem i la tornem al medi. Una part de l'aigua que utilitzem
es va reaprofitant en un cicle tancat dintre del nostre mateix procés, i la resta la depurem i la retornem al medi. Sobre l'Avinguda Sant Jordi, Olot Mig nega tenir qualsevol responsabilitat en el volum de trànsit i ho atribueix a la falta de la variant d'Olot. Nega que hi hagi hagut vessaments de carn a la via i assegura que els seus camions són una part molt petita del trànsit pesant que hi circula cada dia. No tenim més alternativa que passar per aquest carrer, ja que no està feta la variant d'Olot. De tota manera, del miler de camions que deuen passar diàriament per aquest carrer, una cinquantena són els que són d'Olot Mig. I, evidentment, neguem rotundament que cap d'aquests camions hagi tingut cap vessament, perquè els nostres camions transporten animals vius, i això no pot provocar un vessament. I, de tornada, aquests camions van buits, o bé transporten canals. Més enllà d'interpretacions interessades, frívoles o malintencionades, Olot Mig té clar els seus valors des del dia zero que es va instal·lar a la ciutat d'Olot. El benestar animal, el respecte cap al medi ambient i les actuacions per protegir els boscos, la qualitat i la seguretat alimentària i el respecte cap als nostres treballadors. I no deixem l'aigua, perquè Castellfollit de la Roca també rep una sanció per part de l'ACA. La multa ha estat de 1.800 euros, com ha confirmat l'alcalde del municipi, Miquel Reverter, a Ràdio Olot i Olot Televisió. Reverter ha remarcat que les sancions de l'Agència Catalana de l'Aigua fan mal, en especial als pobles petits, però també destaca l'augment d'ajudes econòmiques per part de l'ACA. Castellfollit de la Roca ha estat sancionat per excés de consum durant el mes de setembre. Castellfollit de la Roca s'afegeix a la llista de municipis de la Garrotxa que han estat sancionats per l'Agència Catalana de l'Aigua. Ho ha confirmat l'alcalde del municipi, Miquel Reverter, en una entrevista a Ràdio Olot i Olot Televisió. Castellfollit de la Roca va superar els 230 litres d'aigua de consum per habitant durant els mesos de setembre i octubre. Pel que fa als dos darrers mesos del 2023, els números del municipi són positius i no superen el llindar marcat en fase d'excepcionalitat en època de sequera. Reverter remarca que aquest tipus de sancions fan més val que bé a municipis petits, com la majoria de casos a la comarca. Jo entenc que molts ajuntaments o alcaldes estiguin emprenyats. Home, a mi no m'agrada gens que m'hagin sancionat. Val? I més sabem que històricament, que estic fugit, sí que econòmicament ara estem molt millor, però que durant aquests molts anys no hem pogut invertir en xarxa o invertir amb el municipi si no era, diguéssim, degut a que teníem un deute importantíssim que havíem de tornar. Des de l'Ajuntament de Castellfollit de la Roca ja treballen a la substitució de més de 600 metres de canonades públiques. També durant aquests dies s'estan realitzant talls continus d'aigua per arreglar possibles fuites que es detectin. L'alcalde del poble també explica a aquest mitjà que han aprovat una regulació per a aquells que compleixen amb el consum d'aigua i alhora per a aquells que no ho fan. Tenim esperança d'aquesta obra que ja tenim del curs d'aquest any, puguem millorar la xarxa, i amb aquesta subvenció que s'ha demanat a l'ACA, que s'ha demanat a l'ACA, d'això d'uns 360.000 euros, doncs de què? Escolta'm, puguem deixar la xarxa en condicions que estigui fluint. Ara també haig de dir una cosa, diguéssim, a favor del govern. Mai de la vida l'ACA havia tret una subvenció, primer de 50 milions i ara de 120 milions, per atendre les reparacions d'aquesta xarxa. Això mai ho havia fet l'ACA. Castellfollit de la Roca ha sol·licitat una subvenció d'uns 300.000 euros a l'Agència Catalana de l'Aigua per la millora de la xarxa d'aigua del municipi. Les Planes d'Hostoles reordenen la circulació al municipi. Es tracta d'unes mesures per afavorir la pacificació del trànsit. L'alcalde, Marc Puig, assegura que era una demanda veïnal que permetrà que els vianants guanyin pes als carrers del poble. L'Ajuntament de les Planes ha fet pública aquest dijous la nova circulació del poble. Es tracta d'una nova ordenança que afecta 14 carrers del municipi, però que des del consistori afirmen que portarà fluïdesa i seguretat en la mobilitat urbana. El seu alcalde, Marc Puig, assegura que després de reunir-se amb el Servei Català de Trànsit i els Mossos, han arribat a la conclusió que la millor opció és limitar bona part dels carrers del municipi a un sol sentit de la marxa i la prohibició d'aparcar al nucli antic. Es partirà del carrer Major, que serà una de les entrades principals del poble. Tindrem entrades i sortides paral·leles. Quan hi hagi una entrada, el següent carrer serà una sortida cap a la travessera de Narcís Arnau, i tots els carrers comunicaran, no, a la carretera. Segons Puig, reordenar el trànsit de les Planes era una demanda veïnal. Aquesta també és una mesura que hem fet així per evitar
que la plaça, que és un lloc on hi ha molts infants, sobretot a les sortides de l'escola hi ha bastant volum de trànsit, d'aquesta manera també reduirà una mica el trànsit en aquest sector del poble i farem, no, que els carrers paral·lels i que també siguin més esponjats a la circulació i que no tinguem aquests problemes que tenim ara d'aparcament, que més d'un cop hem de parar perquè ve un vehicle en sentit contrari. Els canvis, però, no es faran efectius fins al dia 1 de març i durant el primer mes els agents de trànsit i seguretat ciutadana faran patrullatge només per informar dels canvis en la reestructuració del trànsit en el poble. Els Mossos d'Esquadra dibuixen un mapa amb els artefactes explosius localitzats a Catalunya des del 2012. En total, hi figuren més de 8.200 artefactes, dels quals 74 es van trobar a les preses l'any 2022. Aquest mapa ha de servir per mantenir i recuperar la memòria històrica d'episodis com les guerres de successió, les carlinades, la invasió napoleònica i, sobretot, la guerra civil. Aquest dimarts, els Mossos d'Esquadra han presentat un mapa amb més de 8.200 artefactes explosius identificats a Catalunya des del 2012, vinculats amb conflictes històrics com les guerres de successió, la invasió napoleònica, les carlinades i la guerra civil. La intenció d'aquest mapa interactiu és treballar en la recuperació i preservació de la memòria històrica al territori català. La descoberta més recent assenyalada al mapa és la de 12 granades de mà trobades al municipi de Castellbisbal, al Vallès Occidental, el passat 8 de gener. I també hi figuren 74 bombes localitzades a les preses l'any 2022. A les preses vam tenir una col·laboració amb la Universitat de Barcelona per fer un estudi del terra, perquè se sabia que havia hagut un camp d'aviació de la República i allà vam recuperar 74 bombes d'aviació. Algunes estaven produïdes per la indústria de guerra de la Generalitat de Catalunya i d'altres per la República. Aquests artefactes es troben sovint als camps o a les afores de la ciutat, on es van lliurar les batalles o on estaven desplegades les tropes. També és habitual trobar-ne a les golfes d'edificis antics o amagats en dobles parets. Es calcula que entre un 10 i un 20% dels artefactes sense explotar llançats en la Guerra Civil no van detonar. Malgrat això, a París hi adverteix sobre el perill que comporten. A no ser que aquell material hagi estat en una situació de conservació molt dolenta, com està dintre d'un riu que li està entrant aigua, l'explosiu es manté perfecte. Llavors, el que a vegades es fa malbé són els mecanismes d'activació, com les espoletes, que en aquest cas, per exemple, el fiador de l'espoleta es pot rovellar a sol, a convertir-se en més perillosa si l'espoleta està en perfecte estat. Però continuen tenint un gran risc en la seva manipulació. Davant d'un impacte o d'un incendi, l'explosiu esclataria i produiria metralla. Des de Mossos recorden que en cas de trobar algun tipus d'artefacte explosiu no s'ha de tocar ni moure del lloc on es troba, sinó que cal avisar el més aviat possible als serveis d'emergència. A més, reiteren que la tinença de qualsevol material bèl·lic està penada per la llei. Fem una pausa per la publicitat. A la tornada anirem cap a Sant Aniol de Finestres, concretament a l'església del municipi, que pateix desperfectes estructurals i s'hi hauran de fer obres. Les darreres actuacions de millora es van fer fa més de 20 anys, que es van centrar a l'interior de l'edifici. En parlem després d'uns anuncis. Fins ara. La Gala en Valor, un reconeixement als èxits esportius més destacats de l'any. L'acte tindrà lloc el pròxim 19 de febrer al Teatre Principal d'Olot i pretén mostrar la musculatura que té l'esport a la ciutat. Una setantena d'esportistes seran reconeguts amb una medalla commemorativa dissenyada per l'artista Rosa Serra. També s'atorgaran 5 trofeus addicionals. Olot ha decidit elevar la gran musculatura que té l'esport a la ciutat i anar més enllà de les tradicionals recepcions a l'Ajuntament d'Olot. La nova gala de l'esport garrotxí en valor premiarà els esportistes olotins amb residència a la comarca o integrants d'un club olotí que hagin obtingut un èxit esportiu destacable durant l'any 2023. Segons el regidor d'Esports, Aniol Sellabona, és una bona forma de donar visibilitat a l'esport olotí. Sigui una gala que el que mostri, el que visibilitzi, és la musculatura que té l'esport a casa nostra. Un dels actius més importants que tenim, un dels pilars fonamentals
de la nostra ciutat i que volem que continuï creixent. La gala esportiva entregarà una 70ena de guardons als esportistes que hagin obtingut un primer lloc en un campionat català, hagin fet podi en una competició estatal o hagin participat en un europeu, mundial o competició internacional rellevant. També es lliuraran 3 trofeus commemoratius a l'esportista, l'equip i el club més destacats i 2 guardons més a la millor trajectòria i aniversari. El setmanari La Comarca d'Olot ha impulsat la gala juntament amb el consistori. El seu director editorial, David Planella, ha posat els números sobre la taula. Que d'aquests 3 blocs surtin 75 esportistes o equips o entrenadors de 26 disciplines diferents, pensem que és una xifra que, ostres, justifica sobradament, no?, l'organització d'aquesta primera gala en valor, la gala de l'esport olotí. Tots els premiats seran obsequiats amb una medalla commemorativa, col·leccionable i exclusiva dissenyada per l'artista Rosa Serra, del color Pantone, marcat de l'any anterior. Els esportistes estan molt contents, perquè moltes vegades sembla que els esportistes no tenen sensibilitat, i en tenen molta. La gala de l'esport olotí en valor tindrà lloc el pròxim 19 de febrer al Teatre Principal d'Olot a les 7 de la tarda. L'acte permetrà descobrir històries i conèixer el factor humà dels esportistes. Els impulsors, per cert, no tanquen les portes a ampliar la frontera de la gala a escala comarcal en els pròxims anys. I en bàsquet, el Club Bàsquet Vall d'en Bas arrenca la segona volta primera catalana amb la idea d'augmentar la regularitat. El tècnic de l'equip, Pau Marquí, ha demanat més consistència als seus jugadors, sobretot en els partits de casa. Els garrotxins tenen, a priori, la permanència molt ben encarrilada. Més consistència a casa i més regularitat durant els partits. Això és el que demana Pau Marquí, l'entrenador del Club Bàsquet Vall d'en Bas, als seus jugadors. Els garrotxins han començat la segona volta molt millor de com van començar la primera. Els jugadors van iniciar el curs perdent de 20 punts a la pista del Salt i no va ser fins a la tercera jornada que els garrotxins van somriure per primera vegada. Una millora que els jugadors han certificat aquest diumenge guanyant, ara sí, el Salt a casa en el primer partit de la segona volta. Sí, tenim moments que som molt bons, que estem jugant molt bé, en canvi d'altres que semblem molt dolents, no? Llavors, una mica, si aconseguim, cosa que ens porta bé la joventut que hi ha a l'equip i que han d'anar-se, doncs, també acostumant a aquest ritme, no? Però si aconseguim ser més consistents, especialment a casa, i més regulars durant els partits, podem salvar-nos bé. La Garrotxa ha tornat a tenir representació a Primera Catalana aquesta temporada amb l'ascens de la Vall d'en Bas. El cert és que les bones sensacions i la productiva combinació entre joves i veterans han portat els garrotxins a ubicar-se en un meritori 5è lloc. L'experiència de Xevi Corcoi se suma amb l'energia de joves com ara Jordi Font. Els 2 basquetbolistes, per cert, han fet de mitjana 9 punts per partit. Segons el tècnic Pau Marguí, la diferència entre segona i primera catalana és molt notòria en aquest primer any a la categoria. Es nota molt, especialment de ritme i de càstigs. És a dir, a segona pots permetre algun error, pots permetre una mala defensa, pots permetre alguna situació que l'altre equip a vegades no et castiga. En canvi, a Primera Catalana, a part de ser tot molt més ràpid, són molt més contundents en els càstigs de situacions que has equivocat. La permanència de l'equip està ben encaminada i si la dinàmica no canvia, la Vall d'en Bas continuarà anotant triples a Primera Catalana l'any que ve. El Club Bàsquet Vall d'en Bas buscarà la segona victòria consecutiva a la pista d'un rival directe, el Saset, aquest dissabte a la tarda. L'església de Sant Aniol de Finestres pateix desperfectes estructurals i s'hi hauran de fer obres. Des de l'Ajuntament ja s'han posat en contacte amb la Diputació de Girona per rebre una ajuda que permeti fer-les. L'alcalde, Francesc Oliveres, espera tenir ben aviat el projecte constructiu per posar-hi fil a l'agulla. Les darreres actuacions de millora es van fer fa més de 20 anys, però es van centrar a l'interior de l'edifici. Segons la història, abans de ser església romànica, la parròquia ubicada al nucli de Sant Aniol de Finestres va ser un temple en honor a l'aigua. D'aquí s'explicarien els orígens del poble i el passat d'una de les moltes esglésies que hi ha per la zona. Ara, però, l'església de Sant Aniol de Finestres té problemes estructurals i des de l'Ajuntament esperen tenir ben aviat el projecte constructiu per començar a arreglar-la. Vam detectar algunes esquerdes importants als pilans de la cara nord de l'església on està l'absis, per la part de fora. Em vaig posar en contacte amb la Diputació, amb els tècnics de la Diputació, van venir a fer una valoració dels efectes i ara estan redactant un projecte i ja estem posant fil a l'agulla, diguéssim, el projecte ja quasi està acabat, de reconstrucció, i anar agafant subvencions i fons propis, també la part que tinguem de posar-hi.
Des de l'Ajuntament esperen rebre el màxim d'ajuda per part de la Diputació de Girona, que serien uns 50.000 euros, i llavors ells hi posarien el mínim d'un 10% del total per completar el pressupost. Fa una mica més de dues dècades ja es van fer millores a l'interior de l'església de Sant Aniol. Les actuacions de millora d'ara, però, són estructurals. Ara no és la restauració interior, és la consolidació de l'edifici, perquè es restauren molt els interiors, però es deixen els teulats i es deixen els pilans i es deixa tot abandonat. I esclar, ara estem amb aquesta, que es pugui aguantar a dreta. A l'església de Sant Aniol de Finestres encara s'hi fa missa de manera esporàdica i des del poble l'objectiu és anar fent millores a totes les ermites que queden per reformar els veïnats i a les muntanyes, per tal que continuïn sent un atractiu pels visitants. I abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia al sumari. Olot Mig nega les acusacions de que abusi del consum d'aigua a les seves instal·lacions del policomplà de Baix i assegura que no han consumit gaire més del 50% permès. En un comunicat, l'empresa es compromet a no sobrecarregar l'aquífer i lamenta que se la responsabilitzi del consum que en fan. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles reordena el trànsit dins el municipi. A partir del mes de març, bona part dels carrers del municipi passaran a ser d'un sol sentit i es prohibirà aparcar al centre. La mesura busca pacificar el trànsit i reduir el nombre de vehicles al poble. L'àrea TEDx dels Mossos d'Esquadra ha presentat un mapa amb tots els explosius localitzats de Catalunya des del 2012. Aquests artefactes són de les guerres de successió, la invasió napoleònica, les carlinades i la guerra civil. El que busca la iniciativa és recuperar la memòria històrica del territori i recordar del perill que pot suposar la manipulació d'aquests artefactes. Neix la gala amb valor, un reconeixement als èxits esportius més destacats de l'any. En l'acte hi participaran els esportistes garrotxins que hagin obtingut un èxit esportiu destacable durant l'any 2023 i se celebrarà el 19 de febrer al Teatre Principal d'Olot. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, adéu-siau.